Estàs preparada? Okay. Dissabte pel teu comiat de soltera. Al final, no. No em caso. Torna-ho a dir. No em caso. T'havies espantat. Això és normal, són els nervis. He deixat el Santi. Perdona, què has dit? Perdona, què has dit? No era feliç. El Santi no era feliç. Jo no era feliç, per això l'he deixat. Tia, jo sóc la teva millor amiga, tia. Tu saps el que m'ha costat a mi preparar-te tot el comiat? Tu no m'ho pots fer, això, amic. No ploris, no ploris, que podem fer igual. No, no podem. Sí, sí que podem, sí que podem. Podem fer el comiat del Santi. Ho dius de debò? Totalment.